Estic esperant ara que la Vera es connecti. Vale. T'accepto. Hola. Molt bé. Vale, perfecte. Em sents bé? Em veus bé? Et sento bé, et veig bé. A mi no se'm talla la calva com a la prova que hem fet. Em penso. No, Perfecte. No, ara perfecte. Vale. Sí. Doncs No. la idea és esperar una estona que es vagi connectant tothom. Sí, i tant. I donar una mica de temps, que és tot just en punt. Però bueno. Què tal, Sant Jordi? Com va anar? Ai, molt bé, no? Ostres, Sí? no va ser el Sant Jordi de les aglomeracions, que almenys a mi m'encanta. Els llibres diuen, no, ens tornem bojos, no? Però a mi, tot i que encara no és el Sant Jordi que m'agrada, ostres, em va agradar ni que fos amb les tanques i havent de fer cues, però, ostres, que bé, no? Tornar a sortir tots. Sí. Vas anar a Barcelona, no? Llavors vas estar... Sí. Jo sobretot vaig passejar per Barcelona, vaig tenir una hora de signatures i Vale. després la resta del dia em vaig dedicar a voltar i veure gent que feia molt temps que no veia. És que, clar, hi ha molta gent que feia més d'un any i pico. Clar, gent... és que va sortir... Sí. Sí. I va fer sol, que ara torna a fer núvol. Sí. Va ser com un petit parèntesis, no?, que ens va permetre com inaugurar la primavera, encara que ara haguem de tornar a l'abric. I ja vaig veure que sortia la foto de TV3, no?, que van dir allà a les Rambles. Sí, ens van fer aquesta foto a tots els que havíem guanyat algun premi literari aquest any, no? I també va ser una altra excusa per tornar-nos a trobar uns quants i poder parlar amb tothom. Sí, vaig veure les entrevistes i dic, mira'l. Sí, va ser molt bonic. Ens van fer un test d'aquests d'antígens i això ens va permetre poder anar sense mascareta. I també una mica encarar el Sant Jordi sabent que no tinc el virus, perquè dius al Sant Jordi, vale que anem amb mascareta, però parles amb molta gent, doncs ja va... Més tranquil. Sí, perquè Passeig de Gràcia, tot i les tanques i tot, estava planíssim, eh? Sí. Que tots en teníem unes ganes, no tots? Sí. Doncs res, van entrant gent, vaig explicar una mica el funcionament. Sí. Primer una mica la presentació del llibre, les preguntes, i en principi les preguntes les deixaríem pel final. Vull dir que si se us acut alguna cosa mentre anem xerrant, la podeu anar deixant per aquí i al final ens ho mirarem. I potser improvisem i si ve el cas, doncs te la pregunto i ja està. Però la idea és aquesta una mica. Esperar, deixar una estona per final per fer les preguntes. Estupendo. Sí. Doncs si això comencem, no? El vídeo també quedarà guardat a Instagram i IGTV, llavors més tard, llavors podeu veure l'inici. I ara ens comencem. Primer presentaré l'Albert, per aquells que no l'hagueu llegit o que sí. Volia preguntar també si algú l'ha llegit. Parlarem d'Abans de les 5 som a casa, d'Albert Fort. M'agradaria saber si els que esteu als comentaris l'heu llegit. Doncs Abans de les 5 som a casa, de l'Albert Forns. És la seva darrera novel·la. Va ser guanyadora del Premi BBVA Sant Joan de Literatura Catalana el 2020, que és un dels premis més prestigiosos de Catalunya, que l'organitza la Fundació d'Antigues Caixes Catalanes amb una subvenció del BBVA i l'ha publicat a edició 62, amb aquesta edició superxula, que m'encanta, que sigui a més amb tapadura, amb aquest color taronja que crec que crida molt l'atenció, no? Que entres en una llibreria i de seguida es veu. I Albert també ha publicat 2 llibres més, tamiats. El seu primer llibre és Albert Serra, la novel·la No el cineasta, si no m'equivoco, publicada el 2012, i l'altra novel·la és Jambalaya, Premi Anagrama el 2018. Oi? Sí. Doncs res, benvingut, Albert, i moltes gràcies per ser aquí en aquesta entrevista. Que bé, molt content de poder parlar una mica més de l'Abans de les 5 som a casa, que sí, tens raó. Una de les coses de les que estic més orgullós és d'aquesta edició tan xula que vam fer, de la fotografia de portada, que si vols després en parlarem, però també va ser una troballa i és una cosa que porta molt temps, no? Tothom es pensa que els escriptors només va d'escriure, però també és de trobar una bona foto, trobar un bon títol, no? I al final va quedar un llibre molt, molt xulo que me'n recordaré sempre, que dintre inclús hem tenir pàgines en color, no? I per tant, ostres, és una edició que me'n recordaré tota la vida i això només per això ja val la pena haver fet aquest llibre i haver guanyat el premi. Bé, jo el que volia explicar, i aprofito, és això, no? Aquesta edició tan xula. Clar, al final, Abans de les 5 som a casa és un llibre que parteix d'uns diaris trobats i, per tant, d'uns objectes, no? I a mi el que m'agradava és aconseguir fer una edició que aquests objectes es veiessin, no? I d'alguna manera, doncs, ostres,
aquí doncs jo he pogut anar reproduint aquestes llibretes i totes aquestes coses, no? I m'agradava que el llibre tingués la qualitat per fer-ho. I de vegades, quan publiques llibres, doncs no sé, l'editor va més per feina i només ho vol en blanc i negre i no acaba de tenir aquesta qualitat, no? I en canvi aquí vam poder-nos entretenir. I jo doncs volia resumir-lo una miqueta, no? Per a aquelles persones que encara no l'heu llegit. Vale, van dient que sí, que funciona. Perfecte. Doncs Abans de les 5 a casa és la història d'un home que un dia va al mercat de Sant Antoni, i es troba 13 diaris i a partir d'aquests 13 diaris doncs reconstrueix la vida d'aquest home, de l'Hilari Miralpeix, i a través d'aquests diaris també ens presenta la Barcelona de l'època de l'Hilari, que és una Barcelona dels anys 60, 70. També utilitza això per reflexionar sobre què és el dietarisme, no? Per què escrivim, què compon una vida, i una miqueta també parlar de la Barcelona dels 60-70, del turisme massiu, del globalisme que tot just s'iniciava llavors. I res, jo em volia centrar també en el dietarisme per començar, no? Com va sorgir aquesta idea? T'havies plantejat mai fer una novel·la així? Ostres, no, segur que no. Jo feia diaris, no? I els meus diaris, una cosa molt preuada, i vulguis o no, hi poso una mica de literatura. Intento escriure'ls bé, perquè sempre penso que això és com allò de surt de casa amb roba interior neta que mai se sap, no? Que deien les iaies, no? Si mai has d'anar a l'hospital o qualsevol cosa, no? Doncs jo deixo els diaris ben escrits perquè mai se sap. Potser un dia et mors o vols publicar-los o el que sigui, i allò que sigui digne, no? Però jo feia diaris per mi. I l'únic és que un dia, una mica com explico a l'inici del llibre, vaig trobar uns diaris i allò ho va desencadenar tot, no? Allà és quan vaig notar la urgència d'escriure un llibre sobre diaris a partir d'uns diaris trobats. Llavors això veurem si és novel·la, si m'invento, però... Ostres, aquest joc, no? Ostres, a la troballa... Sí. Doncs a mi la troballa aquella em va fer explotar el cap i em va fer... Has de dedicar hores a això perquè em semblava apassionant. Exacte. I dius això, no, que els diaris et van costar com uns 300 euros? T'he sentit dir en entrevistes, és veritat? Sí. Sí? Pela, eh? Sí, bueno, no, em va costar la meitat, em va costar 150, però per mi ja era una punyalada, perquè saps allò, tu no, jo què sé, jo soc precari, no? I no m'esperava pas mai gastar en res, no? I 150, ostres, per unes llibretes que, vale, sí, són molt úniques. Però clar, no les llibretes de ningú conegut, no? Clar, bueno, i d'entrada gastar-te 150 euros, tu vas pel carrer i algú et diu per una cosa que té molt valor, però són 150, no? I bueno, però m'ho vaig pensar i va, sí, llença-t'hi que això no ho tornaràs a trobar, no? Exacte. I en el moment en què ho compro ja sempre penso, ostres, això és un material que ja sigui per mi o ja sigui perquè en trauré un personatge i jo faré una novel·la que no anirà de diaris, però puc... O sigui, jo hi ha aquella cosa d'escriptor de que tot material sempre penses que el pots acabar aprofitant per alguna cosa, no? I aquí és... No? Sí, sense saber com seria aquest llibre, no? Però jo ja vaig pensar que això no es podia deixar escapar. I vas gaire sovint llavors al Mercat de Sant Antoni? És com... Ara potser fa... Era una rutina de diumenge, no? El diumenge allò típic està tot tancat. I per mi era una rutina doncs, el diumenge al matí, passejar. I a més la meva parella treballava moltes vegades els diumenges i jo no tenia què fer i anava el diumenge, no? Ara, entre pandèmia, les restriccions i això, també hi vaig menys perquè sempre que hi vaig acabo gastant, no? És el típic lloc on hi vas... No la trobes i acabes emportant-te'n una altra, no? I tenen coses tan xules, però és un lloc molt recomanable, no? I molt de diumenge, és una tradició barcelonina. A altres llocs es va fer una altra cosa el diumenge, però a Barcelona pots anar al Mercat de Sant Antoni, sí. Doncs per començar una mica a parlar això també del dietarisme, m'agradaria si ens pogués llegir el primer paràgraf, una mica per començar a parlar d'això. Justament on diu lo de l'anar a aquest llit, i llavors ja parlarem d'aquesta imatge. Sí. El llibre comença amb el que va passar, no? Una mica de debò, que diu: el 21 de juny del 2015 vaig comprar una vida. Era diumenge i, com la majoria de diumenges, jo voltava pel Mercat de Sant Antoni remenant llibres vells.
quan en una de les parades vaig trobar una pila de llibretes relligades amb una goma de pollastre. I mira que al costat hi havia primeres edicions de clàssics catalans introbables i una mica més enllà uns quants pamflets de la Segona República. I al fons treia al cap una col·lecció de manuals d'excursionisme fantàstics. Però jo em vaig anar a fixar en les llibretes l'aneguet més lleig de la parada. No? I bueno, llavors continua la primera llibreta, Diari 1970-1971, no? I allà el narrador de la història, diguéssim, queda encaterinat per aquesta troballa. No? Exacte. I a través d'això anem descobrint el narrador i el lector a la vegada qui és aquest Hilari mira el peix. D'això en parlarem després, per això. Jo et volia preguntar primer, perquè parles d'això de l'aneguet lleig, que les persones que escriuen diaris són poques o és molt estrany ara actualment ja escriure diaris. Jo volia preguntar, tu escrius diaris? Perquè en el tercer capítol dius que sí, que primer amb llibretes físicament, ho diu el narrador, però suposo que sí. Aquesta part de que hi ha. Sempre es juga amb si el narrador és o no és Albert Forns, però ja és un joc, no? I que no quedi clar i que em pugui inventar 1000 coses i colar-les i d'altres que siguin 100% veritat, no? Però la d'escriure diaris sí que és una pràctica que dec tenir jo i molta més gent, no? Al final el llibre també serveix per reivindicar que això que sembla molt raro ho fa un 7% de la població o una cosa així, no? I jo sí. Sí, en moments intermitents, no sempre, no? Ara, per exemple, sí. Doncs ara fa uns quants mesos que escric diaris. I també ha anat variant la manera com escric els diaris amb el temps, no? Primer, blogs d'internet, després llibretes a mà. Llavors, a mà em costa, en general, perquè és molt entretingut, no? I llavors, o un doc que tinc, o ara ho faig a les notes del mòbil, no? I les notes del mòbil, tinc una carpeta que és diaris, i tinc diari de tardor del 20, del 21, de no sé què, temàtics, saps? Tinc un diari de cuina ara, en el que hi apunto les receptes que vaig fent i les modificacions. Vull dir, no és diari ben bé, però és una mica, cada vegada que faig una mateixa recepta, i faig variacions, no? Al final és totes les anotacions de diari són si poses una data, no? I jo poso dia tal. Doncs faig molts diaris i de molts tipus i de molts estils, no? Sí, sobre això et volia preguntar, perquè dius, a vegades ho feien en un blog, no? També físicament. Et volia preguntar sobre les xarxes socials, si creus que les xarxes socials estan matant els diaris o que tot el contrari, que estan fent que la gent documenti més que mai la seva vida, no? Perquè ara tenim, per exemple, Instagram, que pengem fotografies i documentem el nostre dia a dia, o hi ha els blogs de YouTube, que la gent grava un dia de la seva vida, una setmana, un mes. Una mica això, si creus que estan matant els diaris, el que és el diari tradicional físic, o al revés. I també et volia preguntar si has sentit a parlar de les pàgines matutines o les pàgines del matí, que és una cosa que es va fer molt tendència arran del llibre de la Julia Cameron, El camí de l'artista. I jo el vaig llegir l'any passat i feia molt temps que no escrivia el meu diari, també, i arran de llegir-lo vaig dir, provaré a veure si aquesta tècnica em funciona, i vaig començar a escriure cada matí. I crec que això, vull dir, que també aquestes coses ajuden a que molta gent que potser també havia deixat d'escriure torni a escriure. Per això una mica què creus? Que les xarxes socials, no? Potser estan canviant la forma de fer diari? Sí, jo crec que potser en un inici la gent potser ja explicava coses. Ara és un lloc de debat i de conversa, no? Les xarxes socials és una mica un lloc on posar-te al dia amb els amics coneguts, però no d'expressió profunda i íntima, no? Al final, en els diaris, el que vols és poder explicar el que no expliques a gaires altres llocs, no? I, per tant, no ho sé, sí que les xarxes socials fas una pràctica de comunicar, però els diaris, que era aquesta comunicació privada cap a dins, per un mateix, no? El que tu apuntaves pel teu tu del futur, no? Diguéssim, això hem de continuar-ho fent ho estem continuant fent fora de les xarxes, no? I, per tant, jo crec que hi ha les xarxes socials, però hi ha el dietarisme, sigui de la manera que sigui, no? O sigui, hi haurà els diaris fets amb llibreta, hi ha encara compra llibretes i els fa, però també hi ha... També parles dels diaris, això que són un gènere de segona, seguim parlant una mica amb aquesta temàtica, llavors canviarem. Volia dir per què creus que són un gènere de segona, no? Al capítol 8, a l'inici dius, quan sento dir que els diaris són un gènere secundari, sempre em faig un tip de riure perquè la història diu justament el contrari, no? Una mica això, per què creus que es considera... Sí, justament no és una cosa que ens ha de documentar la vida.
Sí, és com que la novel·la és el gènere rei, no? I en canvi els diaris, a vegades un dietarista és algú que, ostres, pot escriure 60 anys seguits, no? I davant d'això, el que fa un escriptor és una altra, vull dir, bueno, és una altra lliga, és una altra categoria, però en canvi els classifiquem i l'escriptor passa davant i els diaris són sempre secundaris o terciaris. I jo el que reivindico és que és un gènere igual de digne que escriure novel·les, que un és, la novel·la seria els 100 metres allò intensos i tal, però l'altre és una cursa de fons i jo no he disfrutat, alguns dels llibres que he disfrutat més a la vida són doncs, diaris d'algú que escriu mitja vida, no? I aquests diaris d'alguna persona que pot estar 50 anys explicant-me'ls i que, per tant, a través dels seus diaris veig l'evolució personal d'aquesta persona, les pèrdues que ha tingut al llarg de la vida, les descobertes, els moments d'eufòria i els que no, no? Ostres, és un gènere amb un potencial brutal per això, per descobrir el que es fa amb les bones novel·les, que és explicar l'arc d'una vida, doncs es pot veure a través de diaris, no? I això funciona. Exacte. I justament en el llibre parles d'això, no? A través d'aquesta troballa et preguntes per què la gent escriu i fas recerca sobre les primeres persones que van escriure, els primers dietaristes, i parles també d'un estudi d'un professor de la Sorbona, el Philippe Lejeune, els diaris de Samuel Pepys, Andy Warhol, George Perec. Em sembla com molt interessant tota aquesta recerca que fas, no? Per donar a conèixer tots aquests noms que potser la majoria de lectors comuns o la gent que escrivim al nostre dia no els coneixem. Sí, exacte. O sigui, I el que abans de les 5 som a casa és, arran dels diaris de l'Hilari, que són aquests diaris de la persona, de les llibretes que trobem, doncs també fer una repassada a què vol dir escriure diaris, quins han estat els dietaristes més famosos de la història, o curiosos, no? Alguns deixava ara als comentaris els diaris de la Nella Last, no? Que la Nella Last doncs, era una housewife, no? Una ama de casa britànica, però que durant 30 anys va escriure els seus diaris, i són uns diaris superpotents perquè doncs, ella es revolta contra el deure d'haver-se de quedar a casa i d'haver de ser de cuinar pel marit, no? I per tant, a vegades, o sigui, els diaris no, poden ser una cosa íntima, però a vegades si es fan públics i són per tothom, acaben sent, ostres, expliquen una època, els diaris, no? Els diaris, doncs, del segle XIX ens expliquen coses, no?, d'aquell moment molt interessants, no? I això m'interessava, no? I per tant, el llibre, a banda d'explicar la història de l'Hilari, no? Doncs explica moltes curiositats i moltes coses al voltant del dietarisme que són interessants de saber, doncs com la que deies al principi, no? Que hi ha una majoria de dietaris, avui en dia escriuen molt les noies, les dones, i en canvi la majoria dels publicats encara són d'homes, no? Tens molt més fàcil per publicar el teu diari si ets senyor, si ets un polític, si ets un mandamàs, si ets un rei, si ets, no? I encara per això encara en tenim masses, no? Diguéssim, o molts, o majoria de masculins, no? Quan en realitat qui més escriu sembla ser que són les noies. sí, això és cert. No? I acabem coneixent la història al final des de només un punt de vista o pel que expliquen els llibres d'història. I això acaba sent com una completament, sí, sí. I et volia preguntar, doncs, com va ser també el procés d'escriptura? Una mica, no? Perquè aquesta estructura que crees, que és el que fa, és justament que el narrador s'enganxi, anar descobrint, que el lector s'enganxi, anar descobrint qui era l'Hilari Domènech del Peix, la seva vida, la seva gent. Com va ser el procés? Què és el que vas trobar més difícil? Clar, o sigui, jo el que faig és, abans de les 5 som a casa, el que faig és, a partir de les 13 llibretes que compro, se'm presenta el dilema de com explicar-ho, això, no? És a dir, jo puc agafar i fer-te una narració en la que en tot moment, des de la primera pàgina ho sabem tot de la persona de les llibretes, però vaig dir, ostres, serà molt més divertit si el que fem és, ho construeixo de manera que les anem llegint una a una, aquestes llibretes, si hi ha 13 llibretes, i a mesura que va avançant la novel·la anem llegint aquestes llibretes i descobrint coses de la persona que les ha escrit, no? I per tant anem descobrint la personalitat de l'Hilari, no? De l'autor de les llibretes, a mesura que les va llegint el narrador. Això permet crear uns petits suspensos o que el narrador, per exemple, especuli. Exacte, no? El narrador especula, ostres, treballa tal banc, té tal edat, i al cap de no sé quants capítols descobrim que no, que tenia 10 anys menys, no? O 10 anys més, no? O justament per la forma que té d'escriure el diari, no? Que apunta les despeses. Clar, com que els diaris són
present, tu no apuntes ni com petits suspensos, no? I anar creant petites intrigues que enganxin el lector, no? No sé, si us sembla, no sé si mentrestant vaig xerrant, però vull dir, ara algú preguntava en el xat quins altres llibres de dietaris recomanem. Jo, de moment, en tinc 3 molt al cap, però que caic tic de recomanar dietar també en els homes i els dies. També hi ha tota una part gay, diguéssim, no? de les seves relacions gais, de quan se n'anava a cruising i anava a vàters a Londres, o se n'anava a bars, o a llocs així, i tenia relacions doncs, bastant sòrdides, no? Però són uns diaris molt insòlits a la literatura catalana. Algú havia preguntat quins dietaris recomanava i jo he dit Els homes i els dies, que és un de l'altre editorial. Després també m'agraden molt els del Valentí Puig, que són uns diaris també molt interessants. I per últim, un que es diu Una altra part del món, em penso, del Guillem Simó, que són uns diaris molt curiosos perquè ell era un professor de secundària de Palma, a Mallorca, i va escriure diaris durant 25 anys, però ell no els va publicar en vida. Senzillament, quan es va morir, va posar una nota en el seu testament dient això publiqueu, o si a algú li interessa, i els resultats són uns diaris super honestos. Clar, és ell que raja dels seus companys de feina, de la seva parella, no? Vull dir, però amb una honestedat i una cosa que dius, ostres, això en vida ja es nota que no ho podies haver publicat, no? Clar. I són els diaris del Guillem Simó, i són així una mica com de culte, però són molt interessants. Passa que quan recomano diaris, caic en el tòpic de recomanar diaris masculins i no femenins, no? Vull dir, allò que dèiem, no? N'hi ha molts d'homes i això em fa que em costi recomanar diaris, Virginia Woolf i alguns d'aquests, no? Que són interessants i també els he llegit, però així de més recents se m'acudien aquests. Doncs me'ls apuntaré perquè sempre estic buscant també diaris per llegir. Tinc aquesta curiositat, no? Justament per això també. Jo que he escrit diaris, per això quan vaig veure el teu llibre vaig dir molta curiositat per veure com eren els diaris d'aquesta persona, com estructures aquesta novel·la, no? I també et volia preguntar com va ser el procés de publicar un llibre estant en pandèmia, no? Perquè el llibre va sortir a l'agost i tu que ja has publicat 2 altres novel·les, una mica la diferència entre la publicació abans, amb ara, això de treure un llibre i no poder-lo presentar amb les persones, com va ser? Sí. Clar, o sigui, aviam, a mi l'Abans de la Cinc Som a Casa el vam publicar que ja estàvem en pandèmia, però havíem obert una mica, no? O sigui, va sortir a finals d'agost, per tant, havíem fet aquest agost una miqueta pseudonormalitzat, no? Faltaven uns mesos per tornar-nos a tancar i tornar a lo que ens ha passat, no? La segona això. Però realment, quan jo el vaig publicar encara vam poder-ho presentar a la Setmana del Llibre en Català, que es va celebrar, no? I per tant, ostres, doncs en aquest sentit la part de publicar-lo va ser una mica normal, encara que tots els actes, tota la promoció, tot va ser molt Instagram Live com ara, no? O Zooms o activitats d'aquest. Sí, no, o sigui, em passa que no he fet gaires presentacions allò presencials. Em van fer una Granollers, que em sembla que ens van veure. Em van fer... Sí, però llavors... Digues. No. Per tant, les presencials em van fer poquetes i, clar, vulguis o no, doncs el contacte amb els lectors l'he tingut més a través de la pantalla, fent clubs de lectura virtuals, no? Però estem en una etapa que encara està tot molt virtualitzat, no? I l'únic és que el fet de treballar el llibre a mi em va anar bé perquè, clar, jo tota la pandèmia, jo vaig continuar treballant. Quan tu presentes un premi literari, tu envies l'original i no saps si el guanyaràs o no. Però igualment, en cas que el guanyis, com que el llibre està allà en aquell procés 5 mesos i el tenen ells, jo vaig dir, tu tira, i vaig continuar treballant-lo, millorant-lo, no? Perquè vaig pensar, ostres, hi veia petites cosetes de redacció, de no sé què, no? I vaig continuar. I, per tant, jo durant tot el confinament el que sí que vaig fer és treballar-lo molt, no? Ensenyant-lo a amics. Jo sempre tinc una xarxa de 4 o 5 amics que se'l miren i em diuen coses, no? I, per tant, doncs, tota aquesta gent m'havia dit coses i jo, doncs, em va anar bé estar confinats perquè, vulguis o no, vaig tenir molt temps per escriure i per retocs, no? Sí, no, jo justament va ser la primera lectura que vaig fer aquest any, el 2021, i també la teva presentació a la Sala Tarafa Granollers va ser la primera a la que vaig anar després del confinament i que va ser molt bonic perquè tot i haver-hi poca gent, no, aforament limitat, es va omplir. I trobo que això, que és molt bonic, que tot i estar tots amb aquesta por de sortim, no sortim, tenim contacte, que tot i així es va omplir. Sí, va ser molt emocionant,
me'n recordo molt d'aquella presentació. Vull dir que... Sí. I també et volia dir, justament, la gent que ens està veient, si encara no l'heu llegit, que trobo que és un llibre molt interessant a llegir actualment, no? Perquè l'Hilari viu en aquesta època de la postguerra, després de la dictadura, als anys 60-70, i viu aquest moment com de canvi en la Barcelona abans del turisme, no? Aquest turisme massiu, el globalisme, que a ell le sorprèn, no? Quan veu que pot comprar coses aquí sense haver de viatjar, que ara per nosaltres és com supernormal. Podem menjar, per exemple, la tarta de Santiago sense haver d'anar a Galícia, que la pots trobar aquí perfectament. I crec que és un moment interessant llegir-lo ara perquè també crec que ens trobem en un moment una mica de canvi d'aquest turisme massiu en el que hem estat vivint fins ara al turisme que vindrà ara, no? Veurem com serà aquest estiu. L'estiu passat no vam poder viatjar, aquest estiu diuen que sí, però clar, vindrà menys gent. No sé si tu creus que tot això ens ajudarà una mica a replantejar-nos la manera en com viatjàvem o si tornarem, quan tot això acabi, que esperem que acabi, a la rutina, a viatjar. Jo amb això sóc bastant pessimista. O sigui, jo penso que no haurem après pràcticament res i sortirem en tromba i a l'estiu aquest potser encara no perquè caldrà el passaport de vacunes, però el 22 a Barcelona no hi podrem caminar altra vegada. Tothom tindrà unes ganes de venir a Barcelona i els hotels obriran tots i serà altra vegada aquell malson en què s'havia convertit. Jo, per exemple, jo escric a l'Ateneu Barcelonès, que està allà al centre, al carrer Canuda, no? I allò és, a partir del mes de maig, ostres, és que no pots travessar la Rambla sense que t'atropellin els turistes, no? I per tant, bueno, m'agradaria pensar que alguna cosa canviarà. En tot cas, jo, si alguna cosa crec que personalment m'agradaria que després de la pandèmia doncs potser fer menys coses però fer-les més intensament, trobar-te més amb gent, no? O sigui, què hem trobat a faltar? Doncs trobar-nos amb la gent, fer sopars, no sé què. I per tant, bueno, almenys durant uns mesos, segur que d'aquí 5 anys ja ens n'haurem oblidat que vam passar una pandèmia, però almenys aquest primer any, que cada vegada que fem una cosa per primera vegada, ostres, la valorem molt, no? I cada vegada que ens abracem amb algú, ostres, que bé, ho hem superat, no? Perquè s'ha quedat molta gent pel camí, no? Això també, quan penso en l'Hilari, també hi penso en aquesta clau, no? És a dir, bueno, ell no sé si va viure la pandèmia, diguéssim, del 19, no? Però ostres, bueno, aquesta gent gran, no? Ostres, doncs, ell va viure moltes coses, no? I podia viatjar, no? Sí que és un viatjant abans del low cost, no? Abans dels nostres viatges d'ara, no? I que feien aquells... L'Hilari en el seu llibre feia aquells viatges 15 dies viatjant per Europa, no? I això era molt xulo, no? Perquè, ostres, com seria viatjar d'aquella manera, no? I allò d'agafar el tren, una ciutat, perquè l'Hilari lligats tots els hotels, no? I per tant, ostres, és bonic imaginar-se aquella manera que tenies, ostres, ja surts d'aquí amb tot planificat, surts d'aquí amb els vols, amb el booking fet, viatjar, no sé. Viatjar ara és molt més fàcil i l'època de l'Hilari era d'una altra manera i tenia un punt renyable, no? Si creus que el seu llibre premiat, tot i estar en aquesta situació de pandèmia, si creus que t'ha ajudat i una mica, doncs això, saber quin és el teu valor per tu d'haver guanyat aquest premi, no? Home, a veure, a mi els premis, jo m'hi presento, estem parlant d'Abans de les 5 som a casa, un llibre que és un pilar de la meva literatura perquè no en tornaré a fer cap altre que em porti tanta feina i tantes hores, no? I per tant, m'agradava... Bueno, ostres, 3 o 4 anys, però em van donar una beca, no? I per tant, ostres, no tinc clar que torni a dedicar-hi tanta feina, no? Doncs, aviam, estàvem parlant del premi. Clar, ostres, és que a mi, jo trobo que els premis, hi ha gent que hi té com més mania i tal, però jo sempre, premis també n'he perdut molts, no? O sigui, a veure, els premis estan, tu proves i llavors hi ha un jurat en allà i el jurat decideix si te'l dona o no. Però a mi m'ha funcionat molt perquè són una manera per mi d'arribar a més gent, no? Jo tinc els meus lectors, que he fet amb les 2 novel·les anteriors, i quan em presento un premi penso, ostres, hi haurà el públic aquell, perdona, lector d'aquell... Clar, sempre ajuda,
l'únic lector d'aquell premi sempre diu, ostres, vaig a provar, no? Vaig a descobrir un nou autor. Hi ha lector fidelitzat en premis literaris i jo vaig dir, doncs va, aviam si guanyant aquest premi puc arribar a més gent, no? I la veritat és que el Sant Joan doncs és un premi que, ostres, que té una solvència i una tradició i l'ha guanyat gent molt interessant, l'ha guanyat la Najat El Hashmi, l'ha guanyat el Melcior Comas, l'ha guanyat tota una sèrie de gent, el Porcel, molts anys enrere, no? Que em feia pensar de dir, ostres, jo vull formar part d'aquest club, del club dels guanyadors, això, tu et presentes i després guanyes o no guanyes, no? Però jo volia provar-ho, no? I per tant, un premi per mi sempre és pujar un petit graó, no? Per tant, ho vaig decidir provar-ho, podia no haver sortit, però com que me'l van decidir donar, i clar, en el moment en què surts amb una editorial com aquesta, ostres, doncs es nota, no? O sigui, t'arriben lectors per altres bandes, molts comentaris, molta gent, i és xulo perquè, bueno, estic trobant lectors, que és el que al final vol qualsevol escriptor, no? Arribar a més gent i tenir nous lectors. No, i que és un premi totalment merescut, perquè és un d'aquests llibres que quan l'estàs llegint realment no veus el valor que té la història que estàs explicant i el que estàs fent, no? De fer una oda sobre la vida d'una persona que hauríem oblidat, que només haurien recordat els familiars. I a mi m'agrada molt quan llegeixo un llibre i al cap d'un temps estic vivint, escolto alguna cosa o visc alguna cosa i em recorda un llibre que he llegit o alguna escena o algun moment. I no sé si ho vas sentir fa poc al Telenotícies, que va sortir el cas d'una dona gran, dels 80, 90, que l'havien desnonat a casa seva, però per error, que havien de desnonar els del costat o els del pis de dalt, i li van buidar tot. I quan l'entrevistaven ella ho deia. Diu, jo el que més greu em sap és haver perdut els meus diaris. I dius, de les joies, els mobles, que hi ha coses de molt valor en una casa. Ell li sabia greu haver perdut els diaris de tota una vida. I vaig pensar, ostres, és una mica el que tu intentaves fer en la teva novel·la, no de plantejar-te com pot ser que els diaris d'una persona arribin als encants, que jo és el que vaig pensar, dic, potser és una mica la història com de l'Hilari, els diaris d'aquesta dona potser algun dia es troben en algun mercat de segona mà malvenguts. I què se'n va? Bueno, el cas d'aquesta dona, a més, és pornogràfic total perquè, vull dir, demostra que estem vivint en una societat en què s'està desnonant a tope cada dia de la setmana i no fem pràcticament res, no? I això és molt greu, no? Perquè mira, que els diaris d'una persona que s'ha mort es venguin de qualsevol manera, doncs mira, aquella persona ja no hi és, no? Però, ostres, amb persones que viuen, que els fan fora de manera injusta, això tremendo, no? Vull dir, ens diu molt poc de nosaltres com a societat. O jo què sé, que et pot passar també una cosa similar si se't crema la casa, no? Tens un incendi a casa i perds tot el que hi ha, no? Que és el típic que sempre s'havia dit de dir, ostres, jo què sé, algú que se li cremaven les fotos i es quedava sense les fotos de família, no? I no tinc fotos de quan jo era petit perquè se'm va cremar. Però això també pot passar, no? Però ostres, en tot cas, és molt, molt fort això d'aquesta senyora i sí, clar, doncs els seus diaris o tot el que tenia, però clar, és que també ho explico en el llibre, no? Lo fàcil que és buidar una casa, no? Tu contractes un buit de pisos i en 24 hores tot el que hi havia dintre s'ho han emportat, no? I lo difícil que és construir una llar, no? O sigui, per tots nosaltres, l'habitació que tu tens a darrere, no, Mariona? Ostres, doncs podries estar una bona... Aquest llibre el vaig comprar a tal llibreria i me'n recordo per tal, aquesta foto, no? O sigui, són les nostres vides i les nostres habitacions són una plasmació de nosaltres, no? I estan construïdes a partir de petites peces que ens parlen, no? I això es construeix al llarg de dècades, d'anar-hi posant cosetes i comprant cosetes cada dia, i en canvi, com en 24 hores, quan ja no hi som o si passa gràcia, tot fora, no? I és com una mica com si tens un virus i t'esborra el disc dur, també, no? Però en manera física és molt bèstia, és molt bèstia. Sí, no, això és una lectura, per aquells que no l'hagueu llegit, que almenys et fa donar-te del valor que tenen els diaris per tu mateix, que potser és una cosa que jo moltes vegades em passa al vespre, que estàs esgotat i dius, és que avui no em ve de gust, i llavors un altre dia no et ve de gust, i així van passant els dies, s'acaba fent un mes i no escrius al diari, no? Que a vegades passa, i és això, al llegir aquestes lectures, t'adones que realment una cosa tan petita que es pot fer cada dia, dedicant-hi una estoneta, a la llarga acaba sent molt important. I jo a vegades ho faig, llegeixo diaris de quan tenia 6 anys, que va ser quan vaig començar, de quan en tenia 15, i és que recordes exactament el moment que l'estaves escrivint, que jo llegeixo i me'n recordo aquí, asseguda, tothom dormint i escrivint, i com em sentia, i què havia passat aquell dia, i recordes coses que havies oblidat completament. I per això, clar, només per això... No l'hagueu llegit,
I us ho Clar. recomano molt. Només per això valen el seu pes en or, no? Vull dir, cada hora que hagis invertit allà escrivint, a banda de que en el moment d'escriure-ho et va bé perquè reflexiones sobre el teu dia, penses les coses en profunditat, passes una estona amb tu mateix, no? Però és que amb els anys el valor es multiplica, no? Vull dir que quan algú fa això penso, hòstia, malament, no? Vull dir, quan algú els crema o se'n desprèn, penso, ai, no, home, no, dona'ls a algú, posa'ls en un arxiu, però no cremis els teus... He cremat els diaris de joventut perquè em feia vergonyeta. Home, tu saps la il·lusió que et faria quan tens 70 anys llegir-te tu mateix, ni que siguin coses adolescents, no? Exacte. Amaga un calaix, al fons, ben amagat, però no ho cremis, totalment. Sí, sí. Et volia preguntar també quins autors o dietaristes recomanaries, però ho has dit anteriorment. Crec que s'ha guardat l'àudio, s'ha guardat el vídeo, ens he anat penjant IGTV quan anàvem sortint i entrant, espero que s'hagin guardat. I el que et volia demanar ja per acabar també és per totes aquelles persones que els agrada escriure, tu com a autor publicat amb 3 premis, aquelles persones que estan just iniciant o que ja han escrit alguna cosa, o què els recomanaries per començar, no? Bradbury, per exemple, recomana escriure cada matí i cada dia un relat. Stephen King també, cada matí just al llevar-te. Hi ha molts consells de tot arreu. Quin és el teu? Aviam, d'entrada és escriure tant com puguis, no? Això sembla molt, molt bàsic, però troba les hores com sigui, els caps de setmana, les nits. I també l'altra cosa per mi seria no descartis res. Tot el que estàs fent té sentit, tu escriu, després ja poliràs, després ja triaràs, després ja agafaràs les parts més bones i decidiràs si això va per fer poemes o va per fer novel·la o per fer el que sigui o un relat, no? Tu escriu, no? Deixa't anar. I llavors, un altre consell que també m'agrada bastant donar és, i si hi ha una part on t'encalles, salta-t'ho, no? O sigui, a mi em passava molt quan faig les novel·les de ara haig de explicar la vida anterior d'aquest personatge i em fa mandra. Doncs troba la manera de saltar-t'ho, perquè si a vegades els nostres obstacles, els obstacles que ens posem a nosaltres mateixos, ens fan que, com que no ens en sortim, ens passem 2 setmanes sense escriure. Doncs no, posa't a escriure a la part final del llibre, que t'interessarà més, o posa't... I llavors sempre acabes trobant maneres d'aquella part més dificultosa, doncs, de sortejar-la, de saltar-te-la, no? I això és un consell que a mi sempre m'ha funcionat, no? Si m'encallo, escric la part que m'agrada més, que em ve més de gust, no? I ja tindré un dia per la part més dura, no? I per últim, hi ha la part aquesta de... He fet un llibre, què faig? Doncs jo us recomano... Primer hi ha algunes editorials d'aquestes, diguéssim, de les més independents, que reben manuscrits, no? Feu una repassada, no? I repasseu, doncs, jo què sé, els Periscopis, l'altres, tots aquests, no? I mireu si tenen un correu de rebre manuscrits, no? Perquè és una manera de... Et diran, està bé, però a partir de la meitat ja no funciona, o no sé quantos. I l'altre són aquests premis com els que vaig guanyar jo, no? Com el Premi Documenta, que com que són per menors de 35 anys, doncs no competiu amb les patums, no? Diguéssim. I per tant, si tu vols intentar començar a publicar, val més fer-ho en un d'aquests premis per joves, o el Joan, em sembla que es diu Joan Dausà, no sé com, de poesia, no? O el Salvador Iborra, que és un premi de l'ELC, també de poesia, no? Per menors de 30 anys, em penso, no? Tots aquests premis, diguéssim, que et permeten competir amb gent de la teva edat, o l'Amadeu Oller, per a poetes inèdits, no? Són premis que són bons, tenen prestigi i permeten començar, no? I per tant que ho proveu, no? I també hi ha una altra cosa que és, i si no te'n surts, o vull dir, no t'ho compren, al final, per qui escrius? Escrius per ser famós o escrius per tu mateix, no? I al final, escriure en si ja és un plaer per tu mateix, pels teus, i qui sap, a l'igual, doncs les 4 primeres novel·les, quanta gent hi ha que no han acabat de funcionar, i és la 5a la que sí que funciona. Sí, de fet, era l'última pregunta. Moltes gràcies. Directe. Disculpa per tots els problemes de connexió. No ho entenc perquè a vegades n'he fet algun i no hi havia tants problemes. Però moltes gràcies i felicitats pel premi també. I espero que aquesta presentació, tot i que hagi sigut una mica així accidentada, ajudi els que us heu connectat a animar-vos a llegir aquest llibre. I no sé si algú té alguna pregunta, podem fer una última pregunta. Exacte. I si encara no heu gastat tot el pressupost de Sant Jordi i encara us queda alguna cosa, doncs abans de les 5 som a casa. I si no, a les biblioteques, a tot arreu. L'important és llegir. Si el teniu, que us el deixin.
i per tant, podeu llegir el meu, però podeu llegir qualsevol altre, perquè al final els escriptors el que volem és que hi hagi ecosistema, que aneu a les llibreries, que aneu a les biblioteques i que en llegim entre tots, no? Exacte. Doncs res, no sé si algú té alguna pregunta més. Alguna que no hem mirat anteriorment. I no hi ha cap prou. I ja està. Doncs res, moltes gràcies a tots els que us heu connectat i a tu també, Albert, i a veure si ens veiem algun dia per Granollers. A la propera. Adéu-siau. Adéu-siau. Gràcies. Adéu.